Abans de passar les notes al programa de notes, jo sempre poso els comentaris en el meu full de càlcul, però tenim un problema, que és que normalment els correctors de text no funcionen en els fulls de càlcul. Hi ha un corrector molt bo, suposo que tots el coneixeu, que es diu Language Tools, que va superbé per corregir, però el full de càlcul no corregeix, perquè no detecta les errades. Com ho podem fer perquè ens corregeixi? Un procediment una mica complicat al principi, però quan agafes el truc és molt més ràpid. No? Fixeu-vos, si tinc aquí les meves notes, he fet un comentari i aquest el vull corregir. No em marca res, perquè com us dic, el Language Tools no funciona aquí. Però jo faig el següent procediment de forma ràpida. Si entres a la cel·la i li fas 3 clics, 2, 3, et queda tot triat. Amb el botó dret trius revisar l'ortografia i la gramàtica i s'obre el Language Tools. Aquí, fixeu-vos que puc corregir ràpidament. Un cop he triat això, Ctrl A per seleccionar-ho tot, Ctrl C per copiar-ho, me'n torno al full, torno a fer els 3 clics i Ctrl V. I el tinc. Fixeu-vos que pot semblar enrevessat, però al fons he fet 3 clics en un full, un clic per poder obrir el Language Tools, corregir, Ctrl A, Ctrl C, tornar aquí, 3 clics i Ctrl V. Quan això ho tens per la mà, la veritat és que és molt ràpid, no és exactament igual que si corregis directament aquí, però la veritat és que corregeixes bastant de pressa els teus comentaris, que moltes vegades, picant ràpid, fas errors i és important que els alumnes no rebin faltes d'ortografia.